Una cinquantena de persones han participat al Plogging Day a Lloret de Mar, un matí combinant la pràctica esportiva amb la neteja de l'entorn tant als boscos com al fons marí. Les valoracions són molt positives. Un dia fantàstic i ha fet que molta gent s'aplegués aquí al passeig de Lloret de Mar per contribuir a recollir i reduir aquest impacte que tenen els residus en el medi. Que tot això que hem recollit avui evitem que arribi a mar. Llavors nosaltres, els pescadors, que ens trobem amb les xarxes que n'agafem molta de brossa, doncs tot això ho evitarem agafar. Des de la Fundació Climent Guitart també col·laboren en l'organització amb l'objectiu de conscienciar tant veïns com visitants. Els residents i els turistes que hem de preservar el medi ambient, hem de cuidar casa nostra i bé, que també el sector turístic està a favor i abandera aquest tipus d'iniciatives. Al mar s'ha comptat amb la col·laboració del Club Rem Sant Romà i per la neteja del fons marí del Club Esportiu del Cos dels Mossos d'Esquadra, que han trobat tot tipus de deixalles. Entre ells, per exemple, un motor de nevera i moltíssimes bosses de deixalles i porqueria. Hi ha hagut fins i tot deixalles que no les hem pogut treure per superfície, les hem hagut de carregar a la barca de la policia marítima pel seu tamany, pel seu volum i pel seu pes, i en definitiva el que volem és contribuir a la millora del nostre entorn natural i intentar evitar que aquestes deixalles marines perjudiquin el nostre entorn. Des de l'Ajuntament creuen en la importància d'aquest tipus d'iniciatives. Tant de bo en el futur no fes falta fer aquestes neteges, no fes falta el plogging, no fes falta neteja de residus del medi ambient, però desgraciadament a dia d'avui encara fan falta. Llavors, treballar molt per conscienciar la ciutadania, a joves, a adults, a tota la ciutadania, i aviam si poquet a poquet anem aconseguint un medi ambient, un Lloret més net. Després de la bona experiència, des de l'organització ja pensen en la tercera edició del Congrés.